La nit Jordi t'hauria matat. I Mercè Arànega parla aquí de Jordi Pujol. El seu personatge està impactat per la declaració del juliol de 2014, quan l'expresident va reconèixer que tenia diners a Andorra sense regularitzar. Ara el Teatre Nacional ho posa en escena. Títol de l'obra i què més explica, Jordi? Bona nit, Josep. L'obra es titula Tots els que heu vingut i parteix d'una estrofa de la cançó de Núria Feliu, Ja us he reconegut. Aquí Mercè Arànega fa d'una àvia convergent de l'Eixample de Barcelona totalment convençuda i que donaria la vida per Jordi Pujol fins que es produeix l'escàndol i a partir d'aquí li cau un mite no només polític sinó també moral i personal. El director de l'obra, Marc Rosic, també agafa aquesta catarsi nacional i considera que les ferides d'aquell tema encara segueixen obertes. Aquelles declaracions que tots esperàvem d'ell en viu i en directe tampoc s'han acabat de produir com nosaltres hauríem volgut com a societat perquè tot quedés esclarit, no? Llavors, bé, doncs l'obra també va d'això, de que ja estàvem esperant fa 3 anys gairebé ja, no? I ara encara estem esperant, no?